Penúltima bona pràctica, la Teresa i la Eva són educadores de Puig de les Basses i ens explicaran el projecte que estan portant a terme respecte a la prevenció de suïcidis. Hola, bon dia a tothom. Nosaltres anirem ràpid, ja us explicarem el per què. En aquest moment estem elaborant el Puig de les Basses, juntament amb l'Anna i amb la Sarai, tècniques de la Direcció General, el programa d'intervenció grupal per interns amb temptatives autolítiques. Ens falta l'Anna Aro, que és psicòloga i cap de programes específics del centre, que no ha pogut, ha sigut impossible que vingués avui. D'on sorgeix la necessitat d'aquest projecte? Doncs de l'elevat número de... Se sent ara? Dic que d'on sorgeix aquest projecte? Doncs de l'elevat número d'interns en aquesta situació, persones que reiteren autolesions o conductes suïcides, i de la necessitat d'una guia que ens aporti eficàcia a les nostres intervencions. La forma de treballar que vam fer, l'any passat vam tenir l'experiència de treballar a Direcció General amb personal del Centre Penitenciari del Puig de les Basses i de col·laboracions externes i vam elaborar el programa d'habilitats socials. I d'aquesta bona pràctica, d'aquesta bona experiència i davant la necessitat que sorgia des dels centres i des de que hi ha una evidència de que dintre dels centres penitenciaris hi ha molts suïcidis i molta incidència d'autolesions i és un problema social dins i fora de la presó, es va començar en la línia de revisar el programa marc de prevenció de suïcidis. En aquest sentit, el que s'ha fet és una revisió bibliogràfica dins de l'àmbit, com anar a la comunitat a veure què és el que es fa avui dia en prevenció de suïcidis. Hem anat a Telèfon de l'Esperança, associacions de supervivents, hem anat a l'àmbit hospitalari, el Consorci Hospitalari de Vic, que tenen una unitat especialitzada líder a Catalunya en prevenció de suïcidis. Hem anat a l'Hospital del Parc Taulí de Sabadell. Arrel d'aquesta feina i d'aquesta revisió bibliogràfica també a nivell internacional, destaquem algunes conclusions. La principal és que s'ha de parlar de suïcidi, parlar obertament, detectar i treballar els mites tant amb els interns com entre els professionals, trencar amb el mite de l'efecte contagi, de l'efecte crida. Més aviat el que parla la comunitat i parla la literatura especialitzada en aquest sentit i els experts és que el que es produeix quan es parla d'això és un efecte pigmalió, és el contrari, és experiències de sobresortir-se d'una experiència com aquesta o de sentiments de desemparament que poden provocar en ideacions o en conductes suïcides. El que fa és reconfortar la persona i portar-la a alliberar pressions i a sentir que se'n pot sortir. S'ha de visualitzar que és un problema més comú del que sembla. Al centre hem de tenir recursos per prevenir, per detectar i per intervenir en els casos de suïcidi, d'intents de suïcidi, de conducta suïcida, ideació. En aquesta línia, els centres han començat, ja portem 2 anys, la majoria dels centres penitenciaris han organitzat activitats preventives com a excusa utilitzant el Dia Mundial de la Prevenció del Suïcidi, el 10 de setembre, o el Dia del Supervivent, ara el mes de novembre. I molts centres s'han implicat dintre de les seves activitats de manera puntual dintre d'altres programes com educació emocional o d'altres activitats han incorporat el treball dels mites que donava peu a tractar temes sobre el suïcidi. Altres han fet activitats específiques com xerrades amb la Cecília Borràs o amb la Neus Calleja del Telèfon de l'Esperança, etc. La Direcció General ha tingut la voluntat d'incorporar el coneixement pràctic de l'àmbit
i també la iniciativa d'alguns centres per aprofundir en algunes dimensions. Des del CP Ponent s'està treballant en la detecció i en veure com hem d'afinar per detectar la prevenció dels casos de possibles suïcidis. I des del CP Puig de les Basses, el que la línia que hem sorgit també en base a aquesta necessitat és treballar la intervenció. Estem oberts a altres centres que vulguin aportar i que vulguin seguir aportant les seves pràctiques en aquesta línia, i ens encantarà poder-ho extendre, perquè l'ho dit, se n'ha de parlar, i d'aquesta manera aconseguirem reduir el nombre d'aquests casos. Bueno, ja podeu veure una mica el contingut dels programes. Seran 12 sessions. Hem considerat que una sessió setmanal, per la qual cosa tindrà una durada de 3 mesos, el que és la intervenció grupal. Veieu que hi ha una primera sessió, que és la presentació del grup, cohesió grupal, informació sobre el comportament suïcida, el suïcidi a presó, les diferències entre tentatives de suïcidi, el suïcidi consumat i la ideació suïcida, mites i realitats, els factors de risc i protecció, hàbits saludables, els signes d'alarma, que després ho lligarem amb una altra sessió, els signes d'alarma, què és un signe d'alarma, aprendre'ls a reconèixer. Les sessions següents, distorsions cognitives, habilitats de comunicació, entrenament en resolució de problemes, ja són temes que estem tractant amb altres programes, no és nou. I en la sessió 9 sí que introduïm una sessió. Estem elaborant, vull dir, segurament a cada sessió hi entrarà una part de tècniques de relaxació, sobretot de centrament, de poder-se connectar amb un mateix i reconèixer exactament què m'està passant, reconèixer exactament l'emoció que estic vivint en aquest moment, que és el que dèiem que lligàvem amb la sessió número 5 de signes d'alarma. Següent importància, l'adherència terapèutica al tractament farmacològic i psicològic, prevenció de recaigudes, un pla de seguretat amb targeta d'emergència i una última sessió de tancament, no? I de conclusions. El perquè d'aquest programa. Vull començar explicant, no?, la sensació que vam tenir nosaltres quan vam intentar començar a elaborar el que és les 12 sessions. Un de l'indicador que ens va sobtar molt, i com ho vam saber, va ser que l'índex de suïcidis a centres penitenciaris era significativament més elevat que amb la població en general. I que a més hi havia un buit, hi havia una mancança d'un programa d'intervenció específic, adequat i concret al nostre medi, que és el medi penitenciari, per interns que presentaven conductes autolítiques amb un factor de risc de suïcidi. Fet aquesta reflexió, a partir d'aquesta reflexió van començar a elaborar les sessions observant els interns que tenien conductes autolítiques, conductes autolítiques o s'havien autolesionat. I què observàvem? Doncs que era una manera disfuncional de solucionar un problema, i no venia a ser més que no sabien o no tenien altres alternatives, no trobaven alternatives per saber demanar ajuda. Vista aquesta observació, nosaltres el que vam intentar, és a nivell informatiu perquè això és el que hem observat, vull dir, no s'ha posat res en pràctica, la sensació que vam tenir, que era els interns no sabien demanar ajuda, el que vam fer és intentar que un intern, o intentarem que un intern, adquireixi un ventall d'estratègies per saber resoldre un problema. Com ho farem? Què voldrà expressar aquest intern? No? Pues simplement és dir, jo sóc aquí, no sé què em passa, em podeu ajudar. D'acord? Prioritàriament treballarem el primer any del primer intent. Què vol dir? Que els 12 mesos posteriors al primer intent és el període més crític, és allà on pot haver-hi una recaiguda. Aquí pot haver-hi una recaiguda. Llavors, el que s'intentarà és que aquests interns derivats en el programa de prevenció de risc, el programa de prevenció de suïcidis, per què? Per reduir tots aquests intents, perquè no hi hagi nous intents.
passos. La idea, no sé si ha quedat clar, és el programa En Viu, que és com li hem anomenat, és un programa grupal que estarà destinat específicament a persones que hagin tingut intents d'autolesió, autolesions o intents de suïcidi, principalment en els últims 6 mesos, o 6-12 mesos, perquè el risc de tornar a intentar és molt més elevat que en gent que faci més temps que ho hagi intentat o que hagi tingut altres factors de risc. No, deixes dir una cosa? Sí. Nosaltres quan vam intentar trobar el nom d'En Viu ens va semblar molt interessant, perquè dintre l'àmbit d'educador social el que intentem és crear un espai on l'intern es pugui expressar les seves emocions i relacionar-los amb els seus sentiments i les vivències personals. Què vol dir això? Doncs intentar que augmenti la capacitat de resiliència en un moment crític. D'acord? Com ho treballarem aquesta? Com treballarem aquesta capacitat de resiliència? Doncs treballarem aquesta capacitat de resiliència de manera transversal. Què vol dir de manera transversal? Doncs que és un programa no només per un sol professional, sinó que intentarem treballar conjuntament. Val? Què es farà? Doncs treballar amb els funcionaris de vigilància, amb els serveis sanitaris, amb els recursos externs, i fins i tot seria molt interessant poder convidar un testimoni en una de les sessions perquè pugui expressar als interns que ha sortit d'un intent de suïcidi. Què està dient? Què els està dient? Doncs està dient que hi ha sortides alternatives més positives que llevar-se la vida. Les properes accions que tenim previstes, començar el programa, tenir el grup pilot i realitzar una avaluació i tenir en compte si es redueixen el número d'intents o la ideació, i valorar si millora la qualitat de vida de les persones que hi participen. Molt bé. Fem l'últim power, no? Que sí que també trobo molt interessant, sí. Que aquesta frase també l'hem treballat molt, que m'està dient: les persones que pensen en suïcidat no volen morir, volen deixar de patir, no? I jo crec que la paraula deixar de patir és allà on ens hem de centrar i és allà on hem de treballar, la gestió del patiment. Però com ho farem això, no? I m'enganxo una mica a l'inici de la ponència, que només ho podrem assolir si parlem del suïcidi, sobretot els professionals, molt obertament, i trenquem tots els mites que els envolten. Moltes gràcies.